nosaltres som 4 companyeros, tres feina plegats, i en Joan és un companyero nostre, ell és en Toni Moralles, jo som en Toni Alegre, Toni Vallejo i en Joan Ferragut. Bueno, jo som en Jaume i xerres no els tenim repartits, fins que no sabíem si guanyàvem o no. Després, en xerres de guanyar, ja pensaríem almenys qui serien els xerres. I res més, ens fan falta dos que no han pogut venir, un és de viatge i l'altre fa feina. Aquí hi ha molta gent que sabeu que no en fa de feina. Bé, som un altre grup d'Ajuntament B, l'any passat ja ens vam presentar, no hi va haver sort, i enguany hem decidit tornar a presentar, i som en Jaume Cortés, en Martí, en Jaume Tugores i en Toni. Fa falta en Joan Mateu, en Canni i en Joan Ramon, que és en Maradona. I en Jaume i en Toni Oliver, suposo que mos coneix ja tothom, o no? Jo seré un senyor Balda, i en Joan serà el que durà la bandera, el banderat. Supos que serà Antoni Banderat, jo seré Balga, perquè m'agradaria ser Balga, perquè també enguany és un any que també és un poc així, perquè mon pare se'n va anar i va ser Balga i té la seva mare, m'agradaria també enguany, amb aquest motiu, aprofitar la seva mare i dur-la. I també aprofitar, ja que també enguany la meva filla ha de tocar l'humorada, seria un bon any per hi sortir i a veure de provar sort, però bé. Ho vam decidir fa 30 anys. Som des que teníem 3 o 4 anys, tot de la gent del 78, i vam decidir que en 40 anys ens presentaríem. I l'any passat fèiem 40, no ens vam presentar, i enguany vam decidir que en 41 ja no passàvem. I ens hem presentat 4 més de tota la vida. Ja és el segon any, l'any passat va ser la primera vegada que ens presentàvem, un per l'altre, en Martí també va ser el promotor, i un per l'altre vam decidir presentar-nos. L'any passat no vam la sort, i enguany tornarem a provar. Ens feia il·lusió, ens faltava un i vam decidir dir-li a en Toni, i s'ho va pensar un dia i l'endemà me va dir, vinga, en marxa. Perquè som millors. No, més millors. Hombre, perquè nosaltres som els més majors. Més tercera edat. El més tercera edat, i ja la pròpia paraula ho diu, l'Ajuntament BEA, i som, de tots els candidats, som els que tenim major edat. El més apropiat per ser de l'Ajuntament BEA. Això no em porta a dir-ho, vull dir, suposo que som millors en diferència de les candidatures que hi ha, però bueno, la gent ha de votar, el que trobi que ha de votar, i la qüestió és que la festa surti bé, guanyi qui guanyi.